La comarca dels Ports suma nous contagis. L'última actualització de sanitat registra 6 casos al municipi de La Mata, que suma la resta de pobles que comptaven amb algun cas. D'aquesta manera, ara ja serien 5 pobles dels Ports els que compten en algun cas. Tot i això, ens trobem en el ball habitual de xifres entre els ajuntaments i conselleria per l'endarreriment en la comunicació de molts casos. El Centre d'Estudis dels Ports ha presentat l'edició número 5 de la revista Papers dels Ports al Teatre Municipal de Morella. La publicació recull història, naturalesa, toponomia i actualitat com la pandèmia de la Covid-19 o el projecte Maestrazgo els Ports que es volia desenvolupar a aquesta zona. Les festes de Sant Antoni van donar l'inici al 2020. De seguida va vindre el temporal Glòria i els desperfectes ocasionats a la comarca i pocs mesos després ens veiem en el ple confinament a casa pel Covid-19. Aquestes són algunes de les coses que ens ha deixat la primera meitat d'aquest 2020. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dimecres 30 de desembre. Comencem! La comarca dels Ports suma nous positius. La Conselleria de Sanitat ha confirmat 6 contagis al municipi de La Mata en la seva última actualització. D'aquesta manera se sumaria als pobles de Morella, Forcall, Vilafranca i Cintorres, que també compten amb algun cas. Tot i això, en l'actualització hi ha un ball de xifres de casos entre els ajuntaments i conselleria. La Mata té almenys 6 contagiats per coronavirus, segons confirma la Conselleria de Sanitat. D'aquesta manera, ara ja serien 5 pobles dels Ports els que compten amb algun cas, tot i que ens trobem en el ball habitual de xifres entre els ajuntaments i la Conselleria de Sanitat per l'endarreriment en la comunicació de molts casos. En el cas de Morella, el consistori ja va informar ahir que n'eren 4 positius, però la Conselleria encara en manté 12. Vilafranca en compta 12, segons Sanitat. Forcall, de 16 que informava l'Ajuntament, especificant que no tots eren residents del poble, a 8 que marca Sanitat. I 5 Torres, de 6 de l'Ajuntament, 3 dels quals no serien residents habituals, a 1 de Conselleria. Per la seva banda, el País Valencià ha registrat 3.590 nous casos de coronavirus, 412 dels quals a Castelló, en el que és la xifra més elevada des d'abril, tenint en compte també que molts casos provenen dels dies festius. A més, també s'han registrat 2.031 altes i hi ha 18.606 casos actius, la qual cosa suposa un 12,05 del total de positius. Així, la comunitat ha registrat aquest dimarts una incidència acumulada de contagis per cada 100.000 habitants de 363 casos positius, quan la incidència acumulada dels últims 7 dies és de 131,58. Els hospitals valencians tenen actualment 1.746 persones ingressades, 21 persones més que ahir i 548 més que fa 2 setmanes. A Castelló hi ha 152 hospitalitzacions, que són 2 menys que ahir i 41 més que fa 2 setmanes. Al mateix temps, a la província es mantenen 22 pacients en UCI. En tota la comunitat s'han registrat en les últimes hores 60 defuncions per coronavirus. 17 han estat en residències de la tercera edat, una xifra molt elevada. Durant les últimes setmanes, l'Ajuntament de Morella ha fet treballs de millora a la zona del Povet, unes actuacions per recuperar aquest espai que ha consistit en arreglar el camí d'accés, neteja forestal i la reparació de les canalitzacions d'aigua. La brigada forestal, que es va incorporar al mes de novembre a través del Pla Emerge, ha estat els encarregats d'executar aquestes actuacions. L'Ajuntament de Morella està realitzant treballs d'adequació al Povet, situat a la vora de la carretera de Xiva. Aquesta actuació comprèn tant l'espai en si com el camí que porta fins a Morella. Així s'estan realitzant un nombre molt variat d'actuacions, moltes d'elles relacionades amb l'instal·lació d'aigua, que era el que feia que el Povet hagi estat molt deteriorat els darrers anys. L'actuació que s'està duent a terme, com esteu comprovant, és molt variada. A banda de la neteja del camí, des de Santa Llúcia fins ací, s'està procedint a la neteja de lo que és l'accés des del poble. S'està treballant directament ací, en diverses coses, no? Però el primer que s'ha fet, o el que més s'ha fet, és
el treball que potser menys se veu però que ha sigut el més interessant és treure tota la terra que s'havia acumulat, que ha fet una acumulació d'humitat de l'aigua que eixia, s'ha procedit a fer una séquia, una canalització per treure l'aigua del mateix Povet fins a la séquia, fins al barranquet que baixa per ací. També s'ha procedit a netejar el tubo que hi ha allí dalt, que també acumula l'aigua, està embossat i acumula l'aigua en aquesta zona, per això sempre que passàvem per ací, potser si veníem a caminar, pues està sempre ple d'aigua. No? Això també s'ha limpiat i ara l'aigua ja discorre i per tant s'ha eixugat. S'està arreglant també el camí, de moment s'està tirant una graveta perquè sigui més fàcil passar per ell. També, aprofitant materials de la zona, es construiran diverses taules perquè els visitants puguen utilitzar-les, sempre la fusta d'arbres que s'han hagut de tallar en l'espai, així com pedra que es troba en la mateixa ubicació. I una de les actuacions que se van a fer és aprofitant la pedra i aprofitant també la fusta d'alguns arbres que s'han llimpiat per ací, pues se faran unes tauletes perquè la gent, unes tauletes en uns seients, en uns banquets, perquè la gent que vingui de visita pues se pugui assentar i puguem millorar tot aquest espai que, com dia, era molt estimat en el seu moment per moltes generacions de morellans i morellanes. En el passat, el Povet estava equipat per a realitzar torrades. Ara aquesta funció desapareixerà, però no es descarta recuperar-la en el futur. En principi ho hem de veure perquè tots sabem que el fer foc té les seues limitacions. N'hi ha que veure pues, l'ús que se li pugui donar, però en principi el que se pretén és recuperar l'espai i en el temps, si és possible, pues, veure si se li poden donar uns altres usos. El Povet és un espai que diverses generacions de morellans han visitat assíduament al llarg de les dècades. En els darrers anys aquest costum s'ha perdut i des de l'Ajuntament sempre ha existit el desig de recuperar-lo. Bé, el Povet és un espai que ho era molt estimat per a moltes generacions de morellans que de xicotets, que de menuts veníem ací pues, a jugar, a berenar, a passar alguns dies de Pasqua, inclús o qualsevol dia venint en la colla, no? Era un espai que molt visitat per morellans que desgraciadament en els últims anys havien deixat de vindre perquè no està en molt bon estat des de fa temps, que des de l'equip de govern pues, ens havien plantejat la possibilitat de recuperar-lo. Va ser una idea que teníem, molt sumada per tots, i ara pues, està sent realitat en aquest treball que està fent esta brigada que està treballant ací al nostre poble. Els treballs al Povet finalitzaran en les properes setmanes. La pandèmia actual del coronavirus o el projecte Maestrazgo els Ports, o com també es va conèixer com a Yellowstone Europeu, que es volia fer a aquest territori, són els principals temes que tracta la revista Papers dels Ports. Ahir el Teatre Municipal albergava la presentació de la 5a edició d'aquesta revista del Centre d'Estudis dels Ports. El Teatre Municipal de Morella ha estat l'escenari de la presentació de la 5a publicació de Papers dels Ports del Centre d'Estudis dels Ports. Una publicació de caràcter divulgatiu que ofereix diferents articles al voltant de la comarca. L'any 2016 es va reprendre la publicació de Papers dels Ports després d'un llarg període d'inactivitat. Cada any la revista recopila articles desenvolupats durant l'any anterior. També ofereix una memòria de les activitats realitzades pel Centre d'Estudis dels Ports, així com altres aportacions. I en aquesta ocasió, la pandèmia agafa protagonisme. En aquesta revista, justament, comencem per l'editorial, que parla del problema de la pandèmia, com no pot ser d'una altra manera, i també parla d'una altra pandèmia que haguem pogut tindre, que era la del Maestrazgo dels Ports, que finalment que es va saber aturar en la col·laboració de molta gent, entre ells el Centre d'Estudis, que va fer un comunicat denunciant l'engany claríssim que es pretenia fer, perquè a més era un engany que havien radiat i ja el tenien el manual i nosaltres també el teníem perquè estava publicat i vam poder aturar això. Comentem totes les activitats que s'han fet, que malgrat la pandèmia se n'han fet moltes. Hem presentat llibres, hem presentat la revista de l'any passat també, dins d'enguany, i sobretot el número porta molts d'articles, com sempre, i té dues seccions, una secció d'articles i una secció de diàlegs amb la música, amb els llibres, etc. A més, també es tracten temes com el despoblament, especialment en Sorita, o els casals del Mas de Sabater de la Parreta i altres sobre la flora dels Ports. Tenim dos articles sobre el paisatge i sobre la vegetació
de Pablo Altava, de la seva tesi doctoral, i després de Cristina Rabassa, de Cristina Albert Rabassa, que els dos són de Vilafranca, i sobre els arbres monumentals. Pablo reflexiona sobre el paisatge, sobre el valor del paisatge, del paisatge com a patrimoni, i és una reflexió molt, molt interessant. Els diàlegs se centraran en Morella Negra com la trufa, però es mantenen altres temes com la toponímia, l'art i la història, que també són punts claus d'aquesta publicació. Jaime Manero parla sobre Antonio Colomer Prades, fa tota la recerca bibliogràfica i biogràfica, sobretot, amb tot l'arbre genealògic de la família, i és molt, molt interessant. I després Vicent Royo, que ja el coneixeu perquè va escriure el llibre sobre les arrels històriques de la comarca i sobre la comarca del Maestrat també, i fa els tractes, justament parla dels tractants de ramat de Vilafranca a la Baixa Edat Mitjana. També és un article molt interessant. Després també tenim uns articles sobre toponímia de Sorita, de Manuel Besser, i després tenim els diàlegs amb l'art, que no sé si això es pot veure, per exemple, és la contraportada de Moncho Montfort, i també el llibre, com és la mata, el poble al qual li toca per ordre alfabètic, la portada és de Salvador Rabassa, i també farem una presentació a la mata en una exposició tant de Moncho com de Boro. Aquesta publicació pretén mantenir una mínima atemporalitat per poder ser llegit durant molt temps, però també hi ha de més recents, encara que, segons Querol, tot es basa en la seva rigorositat. Els altres temes que tractem, tots els temes aquest del paisatge i dels grans arbres, del patrimoni vegetal, també és actual perquè està relacionat, és a dir, tots els temes, això és com en la ciència, quan diuen la ciència fonamental, sembla que la ciència fonamental no hagi de servir per a res, i segurament que era per a les vacunes. La ciència fonamental ha servit molt, tant com l'aplicada, després s'aplica. És a dir, el que tractem són temes d'actualitat o no actualitat, però que totes tenen un pòsit científic, un rigor, tant en l'escriptura com en la recerca de la bibliografia, de l'escriptura i de tot. La propera presentació de la revista serà a La Mata, que és el poble que apareix en aquesta ocasió a la portada d'aquest cinquè número de la revista Papers dels Ports. L'ampli dispositiu traslladat al terme municipal de Catí continua amb els treballs de cerca del caçador de 63 anys desaparegut la vesprada del diumenge. Ahir, durant tot el dia, bombers del Consorci Provincial, efectius de la Guàrdia Civil, Protecció Civil, bombers forestals, agents mediambientals, agents de prevenció d'incendis, voluntaris i personal de l'Ajuntament de Catí continuaven amb els treballs de cerca pel terme de Catí. Al dispositiu terrestre sumava un helicòpter de la Guàrdia Civil i un altre de rescat de la Generalitat que han sobrevolat la zona de recerca de l'home. Tot i el gran nombre de mitjans i efectius mobilitzats des del diumenge, lamenten haver tancat l'operatiu sense resultat positiu. L'any el van començar amb el temporal Glòria i els desperfectes que ens va deixar així a la comarca, i pocs mesos després ens veiem en un ple confinament a casa per la Covid-19. Avui els oferim un resum del més destacat de tot el que ens ha deixat la primera meitat d'aquest 2020. De normal, cadascú conta la fira segons li ha anat, però esta fira ens ha anat malament a tots. 2020 començava, com tots els anys, en un sac carregat d'il·lusions, havent passat uns Nadals plens d'activitats i retrobaments i encarant un nou període, com es sol emprendre, amb ànims renovats. A les celebracions de Reis li seguien les de Sant Antoni. Olocau i Castelfort començaven una roda que, tot i la borrasca Glòria, va ser completa i participativa. Però aquest temporal de neu ja va afectar el calendari i als amaniments i a les celebracions, que van anar ajornant-se a mesura que la borrasca anava cobrint-ho tot. I la neu ho va cobrir tot des del diumenge 19 de gener, quasi donant temps a finalitzar les celebracions del patró dels animals d'aquest cap de setmana, que per coincidir amb la festa n'eren un bon grapat. No obstant això, a Vilafranca ja va haver d'ajornar tot el previst per a aquest diumenge. La matinada de dilluns a dimarts va portar la part més brava d'este temporal. Tota la xarxa viària de la nostra comarca quedava intransitable i fins i tot els ports de la Nacional es van haver de tallar a la circulació.
A primeres hores d'aquell dimarts 21, la neu ja havia escampat un mantell d'uns 60 centímetres de mitjana pels carrers, pels camins, carreteres i muntanyes, i continuava nevant. El dispositiu de neteja treballava de valent, però només passar la neu tornava a tapar de nou la seva feina. Cap col·legi de la nostra comarca va obrir. Els ajuntaments posaven a disposició dels veïns els seus recursos per aportar medicaments o aliments a les persones majors que ho necessitaven i obrien camins als carrers per a poder accedir als centres sanitaris. Caminar per els carrers no sols era complicat, resultava de més perillós. 18 màquines llevaneus, 8 xaleros, un efectiu humà de vora 200 persones entre bombers voluntaris, forestals i brigades continuaven intentant minimitzar els efectes del temporal. Un efectiu de 97 militars de la UME i 38 mitjans del Batalló d'Intervenció d'Emergències s'unien eixa mateixa nit al dispositiu per a fer front als problemes que generaven gruixos d'un metre de neu a la nostra comarca. Tota la nit van estar netejant en la zona de Vilafranca i Ares, obrint per carreteres pas i per carrers camins, amb la intenció de poder avançar de dia en obrir camí a masos i explotacions agropecuàries aïllades. Mentre altre equip de la Unitat de Rescat de Muntanya i bombers voluntaris del Parc dels Ports localitzaven en perfecte estat de salut el veí que s'havia extraviat en la zona del Mas de la Basseta al terme municipal de Morella. Per si no fora prou, aquell matí els bombers voluntaris van haver d'acudir a l'incendi d'una casa a Morella. Afortunadament, l'actuació va ser ràpida i els desperfectes mínims. A les complicacions de mobilitat s'afegien eixos dies els talls de subministrament elèctric i la nula cobertura de telefonia mòbil en moltes zones i en algunes fins i tot fallava la telefonia fixa. També es van veure afectats els repetidors de les diferents cadenes de televisió que van estar en negre diversos dies fins que es va poder accedir als llocs on estaven ubicats els repetidors. La gran quantitat de neu caiguda va fer perillar algunes estructures, altres no la van suportar. El dijous 23 de gener, a poc tot tornava a la normalitat, deixant un rastre de maleses al seu pas. Les destrosses van ser quantioses i cada ajuntament les va avaluar, sumant milions de pèrdues entre tots. El treball i els maldecaps es van anar acumulant eixos dies per als ramaders de la zona. L'accés encara era complicat a pistes i camins i en molts de casos, en els tractors ells mateixos es van anar obrint pas. Arribar per a donar aliments als animals resultava una tasca ingent i a això calia afegir les nombroses pèrdues en animals morts. A Castellfort dos granges es van esfondrar, cobertissos, pallisses i corrals no han suportat el pes de la neu. El mateix va passar a Sorita. A Torremiró, un raig va destruir el transformador elèctric que va estar cremant durant moltes hores, fet que va provocar que els masos de la zona estigueren tres dies sense llum. Per altra banda, Glòria també va tindre la seva part positiva. 170 litres metre quadrat a la part de Morella i quasi 200 litres metre quadrat a la part de Vilafranca és el que va deixar Glòria, que va suposar una bona recàrrega per als manantials i pous i, sens dubte, molt beneficiosa per a la terra, que ja feia temps que demanava aigua en forma de neu. El primer mes de l'any va estar marcat per el foc i la neu, el foc de les barraques de Sant Antoni i la neu del temporal Glòria. El segon, el febrer, la roda de les Sant Antonades va continuar i les que van haver d'ajornar-se es van afegir a les que ja estaven programades. I també a les jornades de la Trufa i al Festival Gastroliterari Morella Negra, que van compartir protagonisme en aquestes celebracions. Però un mes després de la nevada, encara hi havia pistes tallades i carreteres per desbrossar. En algunes zones, la nevada havia afectat greument els boscos, deixant estampes que semblaven més bé imatges posteriors a un huracà que a una nevada. Era, en este cas, Sorita la població que més va patir aquestes conseqüències i molts dels pinars, especialment aquells que es troben més prop del límit de la província de Terol, els que patien centenars i centenars de pins caiguts, trencats o tombats pel pes de la neu. Alguns veïns asseguraven que en este punt els pins que no havien resistit superaven el 90% del total. El mes curt de l'any, finalitzava en la celebració de Carnestoltes, en eixa conjuminació d'alegria i color que pels carrers de Morella tornava a ser una altra trobada comarcal, començant una quaresma que ningú podia pensar que ens portaria tanta penitència. I és que al març el món es va aturar. Començava bé, començava amb notícies esperades, com la finalització del pla director de l'aqueducte de Morella, pas necessari per a conèixer l'estat del monument i per a prioritzar les actuacions de restauració. Els tallers, conferències i activitats enmarcades en el 8 de març es succeïen a tots els pobles de la nostra comarca.
UGT del País Valencià reconeixia la trajectòria i treball de la vilafranquina Amparo Monfort en la commemoració d'aquest any del Dia de la Dona. El sindicat otorgava a Monfort la menció d'honor Maria Cambrils a la trajectòria sindical, destacant la seva lluita incansable en la defensa dels drets de les dones en l'àmbit laboral. I continuaven les demostracions en viu dels nostres cuiners en les jornades de la trufa. Aquell diumenge 8 de març, la Top of the Rock arribava a Morella després de tres intenses jornades de competició. Molts van ser els atletes de la comarca que se van enfrontar a aquesta dura prova de tres etapes, logrant molts bons resultats que els van pujar al pòdium en les seves respectives categories. Però en començar aquesta segona setmana de març, el dichós bitxo començava a prendre protagonisme en els informatius. A meitat setmana, els ajuntaments de la nostra comarca anunciaven la suspensió de totes les activitats previstes i el tancament de les instal·lacions municipals. Aquell cap de setmana, del 14 de març, el govern espanyol decretava l'estat d'alarma a tot el territori nacional per a fer front al coronavirus. Aquesta mesura, pràcticament inaudita en democràcia, tan sols es podia sortir de casa per a l'adquisició d'aliments, productes farmacèutics o de primera necessitat, assistència a centres sanitaris, desplaçament al lloc de treball, assistència i cura a majors o a dependents, a persones especialment vulnerables, per causa de força major o situació de necessitat. Prompte, als balcons, vam començar a veure aquests arcs de Sant Martí que els xiquets de pràcticament tots els pobles de la comarca havien pintat amb llegendes com tot anirà bé o això passarà. Van ser ells els primers a emprar els balcons per a llançar missatges d'ànim a la població que vivia amb incertesa i temor a algo desconegut que ja estava causant moltes baixes. Naixien iniciatives col·lectives, tots volien aportar. Des de la Mata es posava en marxa una proposta per a fer mascaretes per als sanitaris i comerciants. Accions per entretenir a la gent a través de les xarxes socials, ja que no podien eixir de casa, com la del grup de teatre local Deixa't estar de romansos, sorgint així un moviment popular baix el lema Jo em quedé a casa. Els ajuntaments posaven en marxa accions per atendre a les persones grans que estaven a soles, portar medicines, portar la compra, fer companyia a través d'una conversa de telèfon o traure la basura eren que fer-se encomanats als serveis socials, a les brigades o als voluntaris de Creu Roja. El 23 de març el virus va arribar a la nostra comarca, a un dels llocs amb més gent vulnerable, la residència Sant Joan Baptista de Morella. A partir d'aquest moment vindrien jornades molt dures. La solidaritat i l'acompanyament a sanitaris i sociosanitaris i als mateixos veïns va començar a prendre protagonisme cada vesprada a les 8 des dels balcons i accions per ajudar es succeïen des de diferents vessants, empreses que regalaven mascaretes o les confeccionaven a posta per a repartir-les entre els veïns, associacions o gremis que compraven material sanitari de protecció i d'altres o destinaven les ajudes rebudes al fons de solidaritat creat en alguns llocs com Morella. Els tres mesos següents de l'any, els pobles de la comarca van estar marcats per la pandèmia de la Covid-19. Durant tot el mes d'abril, els veïns i veïnes dels ports adaptaven tots els actes que s'hagueren hagut de realitzar durant aquestes dates des dels seus balcons, i ja es començava a parlar de la desescalada. Al maig, molts comerços tornaven a recuperar la seva activitat després de molts mesos tancats, com és el cas de les perruqueries, i la gent podia eixir a passejar o fer esport a l'aire lliure. Amb tot això, començaven a arribar els primers avions amb cargaments de mascaretes. L'aeroport de Castelló rebia un avió procedent de la Xina amb les mascaretes adquirides pels ajuntaments de la província amb la coordinació de la Diputació. El Departament de Salut de Vinaròs entrava en fase 1, augmentant així la llibertat de circulació fins a segones residències, l'obertura de les terrasses dels bars a un 50% de la capacitat o reunions de fins a 10 persones. Arribats al juny, el País Valencià entrava en fase 3 i amb això augmentava la llibertat de circulació entre les tres províncies, s'ampliaven els aforaments dels locals i molts establiments i espais municipals reobrien la seva activitat. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. We'll be right back.
Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 6 graus i una mínima de 0 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 6 graus i una mínima la matinada de dimarts a dimecres d'1,5 graus negatius. A Cinctorres la temperatura màxima marcava 6 graus i la mínima s'ha quedat en 0,5. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 8,5 graus i una mínima esta matinada de 0,5 graus negatius. A Portell, temperatura màxima de 5,5 graus i mínima de 0. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 4,5 graus i una mínima d'1,5 graus negatius. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 9,5 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 0,5 graus negatius. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 8,5 graus i mínima de 0 graus. A Olocau del Rei, màxima de 4,5 graus i temperatura mínima de 2 graus negatius. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 3 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 2,5 graus negatius. Per dijous, despedirem l'any 2020 amb un dia assolellat durant el matí i la vesprada, amb augment de la nuvolositat a darreres hores del dia i opció de precipitacions en forma de neu per damunt dels 1.000 metres. Vents fluixos o moderats de component oest i temperatures en ascens. La cota de neu pot baixar durant la matinada i nevar també durant el primer dia de l'any 2021.